Els sindicats de funcionaris sol·liciten al Ministeri de Treball poder treballar les tardes per donar sortida a tots els expedients de regulació temporal d'ocupació que tenen damunt la taula a causa de la crisi del coronavirus. A les oficines hi ha acumulació de feina i els principals afectats pels ERTOs es queixen de les dificultats que tenen per ser atesos. Estarem a l'oficina del barri de Can Clar de Tarragona per parlar amb els funcionaris i també amb gent que espera que resolgui el seu expedient de regulació temporal. És una de les conseqüències de la crisi provocada pel coronavirus. En tenim d'altres. Per exemple, Salou, La Pineda i Reus són els municipis que han patit més els efectes de la pandèmia en el sector de l'hostaleria, segons l'Associació Empresarial de Tarragona. Aquesta associació aposta per organitzar jornades gastronòmiques per aquest hivern per dinamitzar un sector tocat. L'Ajuntament de Tarragona millora la seguretat dels vianants als barris de Ponent de la ciutat, repintant passos i canviant la pavimentació de diversos carrers. També es contempla la construcció d'un nou camí del Camí de la Coma que uneix els barris de Can Clar i Bona Vista. I Tarragona podria municipalitzar el contracte de la brossa i la neteja. És el més important que té el consistori. L'actual contracte en Fomento de Construcciones y Contratas no està funcionant. De fet, el consistori l'ha sancionat en diverses ocasions. Ara s'estudia fer aquesta municipalització per millorar el servei. I en esports, compte enrere per al debut del CBT a la Lliga LEP Plata aquest dissabte. Ferran Torres tindrà minuts a Villarrobledo, tot i que no arribarà en plenitud de condicions físiques. L'equip es felicita per la tornada del pivot mentre pateix la baixa segura per lesió del base David Fernández. Són els titulars d'aquest dimarts. Benvinguts, benvingudes al Notícies 12. Comencem. L'allau d'expedients de regulació temporal d'ocupació derivats de la crisi originada pel coronavirus continua col·lapsant les oficines del Servei Públic d'Ocupació. Des dels sindicats de la funció pública reclamen que es permeti als funcionaris treballar les tardes per alleugerir el bloqueig actual, mentre molts treballadors continuen esperant la resolució dels seus expedients i es queixen de falta d'informació i de les dificultats a l'hora de ser atesos. Des que va esclatar la pandèmia del coronavirus el passat mes de febrer, milers de treballadors s'han vist afectats per un expedient de regulació d'ocupació. Ara mateix es calcula que la xifra supera els 100.000 a tot Catalunya i els 700.000 a tot l'Estat. Davant d'aquesta allau, que suma les prestacions per desocupació o la resta d'ajudes públiques, les oficines del CEP es troben totalment col·lapsades, el que fa que el cobrament d'aquestes prestacions s'estigui allargant en molts casos. Segons els sindicats de la funció pública, el col·lapse que pateixen les oficines del CEP es veurà agreujat en les properes setmanes, quan a les prestacions per ERTO també sumaran les que es deriven del tancament prematur de la temporada turística. És per això que des del principal sindicat de la Fundació Pública, el CESIF, reclamen al Ministeri de Treball que es permeti als funcionaris treballar també a les tardes per tal de poder donar sortida als milers d'expedients que tenen ara mateix damunt la taula. Estamos pidiendo poder trabajar para ayudar a la gente que necesita cobrar sus subsidios y sus prestaciones para poder llegar a todos. Simplemente darnos sería cuestión de que la ministra de Trabajo hablara directamente con su homóloga de Hacienda y que nos diera la posibilidad de trabajar por las tardes, con lo cual se paliaría en un 80% o incluso más todo el problema de los retrasos de las prestaciones. A més de la tardança en el cobrament de les prestacions, l'altre gran inconvenient amb què es troben els treballadors afectats és la manca d'informació i les dificultats que es troben per tramitar unes ajudes moltes vegades bàsiques per a la seva economia. Estava cobrant jo una ajuda que tengo que a cada 6 meses que renovar y no hay manera. Terminó el plazo, yo lo hice todo correcto, pero no me llama, no me dice nada, dice que se van a poner en contacto con nosotros y no es así. No hay manera, ahora mismo yo necesito hablar con el CEPE. ¿Qué hago? ¿Dónde voy? ¿Dónde llamo? ¿Qué hago? Des dels sindicats recorden que en els darrers anys s'han reduït en un 30% la plantilla destinada al CEPE, passant dels 10.000 als poc més de 7.000 treballadors. I més efectes del coronavirus. Avui hem sabut que Salou, La Pineda i Reus són els municipis que han patit més els efectes de la pandèmia en el sector de l'hostaleria. Ho ha confirmat l'Associació Empresarial d'Hostaleria de Tarragona, que aposta de cara a l'hivern per organitzar jornades gastronòmiques en diferents comarques per dinamitzar el sector.
La temporada d'estiu ja ha acabat, però encara no hi ha dades definitives per poder fer un balanç del sector de l'hostaleria. Des de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de Tarragona, però, asseguren que els municipis costaners de Salou i la Pineda, aquest any pràcticament sense turistes, i la ciutat de Reus, que va patir els rebrots en ple estiu i diverses restriccions, són els més afectats per la pandèmia. En canvi, les zones d'interior de la demarcació de Tarragona, en què no hi ha hotels de grans dimensions ni tanta massificació, han resistit i millor la temporada. Podríem dir que Reus ha tingut un confinament especial, ho han passat especialment malament, i altres destins com en aquest cas Salou o la Pineda, que tenen doncs una oferta de restauració que al final està dimensionada doncs en aquests 8 milions de pernoctacions que doncs el destí no ha tingut. Per tant, podríem dir que aquestes tres ciutats són on la temporada ha anat pitjor, ha sigut molt dolenta. De cara a l'hivern, l'associació aposta per organitzar 10 jornades gastronòmiques en diverses ciutats de diferents comarques de la demarcació per donar valor i potenciar la gastronomia. El que pretenem doncs, és donar vida a les ciutats, dinamitzar la gastronomia, posar en relleu el producte de cadascun d'aquests territoris i, en definitiva, no desestacionalitzar, però sí ajudar a allargar la temporada. Tot i que el sector viu moments complicats, des de l'entitat treballen per posicionar la gastronomia com a referent a la demarcació. En aquest sentit, l'associació ha inclòs al comitè d'experts els dos nous restaurants amb el reconeixement Sol Repsol, de Riudoms i Reus. Per revertir els efectes de la pandèmia, o si més no, ajudar a aconseguir-ho, el PSC demana al govern de la Generalitat que reactivi el Pla Estratègic del Camp de Tarragona. Els socialistes creuen que aquest pla és un full de ruta vàlid i que hauria de posar fi a la manca d'inversió de l'actual govern al territori. Els governs independentistes han infrafinançat les comarques de Tarragona. No pot ser que tinguem una davallada brutal d'inversions al Camp de Tarragona. Pensem que passàvem de 152 milions el 2010 a 48 el 2019, el pressupost del 2019. Per tant, no pot ser que seguim així, no pot ser que es deixin de la mà d'aquesta manera i, per tant, necessitem un govern que realment cregui en les comarques de Tarragona i les impulsi. I una bona eina per nosaltres per fer aquest impuls i per seguir doncs, un full de ruta determinat ha de ser el pla estratègic. Tot plegat en un moment en què el perill de contagi al Camp de Tarragona se situa en els 178 punts i puja per segona jornada consecutiva. Aquí tenen les dades del risc de rebrot. Recordem que es considera alt quan supera els 100 punts. Per tant, el Camp de Tarragona supera amb escreix aquest llindar, tot i que no és de les zones de Catalunya on hi ha un risc més alt. Si ens fixem en totes les dades, veiem com ha pujat 33 punts aquest risc de rebrot respecte a ahir. Per comarques, aquí ho veuen, el tarragonès és la més alta, amb 172 punts, a la Conca de Barberà amb 44 i l'Alt Camp amb 79. En els tres casos puja aquest risc de rebrot. Augmenta, per tant, el risc de contagi, però no la pressió hospitalària, que no experimenta canvis rellevants. La regió sanitària suma un total de 433 víctimes mortals des de l'inici de la pandèmia, tot i que l'acumulat no presenta variables des de dissabte. Salut notifica 68 ingressats als hospitals i 14 pacients atesos a les unitats de cures intensives, la mateixa quantitat que 24 hores enrere. I això també el dia en què Salut ha posat en marxa contactecovid.cat, una eina digital complementària al circuit de seguiment i identificació de contactes de Covid-19 que funciona a partir de l'enviament de missatges SMS. La principal novetat de la plataforma és que permet comunicar els casos sospitosos, positius i contactes estrets, ja que aquests rebran un SMS quan així se'ls consideri. En una primera fase realitzada a tot Catalunya, des del passat dijous s'han enviat més de 12.000 SMS a casos sospitosos i de 5.000 a casos confirmats. L'eina digital enviarà tres tipus d'SMS. En el moment en què hi hagi un cas sospitós, proporciona l'accés a una pàgina per reportar-hi les seves dades personals i se li demanen les dades bàsiques dels seus contactes estrets. Quan la persona ja té la confirmació d'un resultat positiu, demana la confirmació i ampliació dels contactes estrets, facilita informació sobre l'aïllament domiciliari i com tramitar la baixa laboral si es necessita. Per últim, els contactes estrets de la persona amb resultat de PCR positiu els dona accés a una pàgina amb informació sobre l'aïllament preventiu i la gestió de la baixa laboral.
L'Ajuntament de Tarragona realitzarà diverses millores de seguretat viària a tots els barris de Ponent. Els treballs se centren en pintar passos de vianants i canviar el paviment d'alguns carrers. La principal obra és la construcció del nou camí de la Coma que uneix els barris de Camp Clar i Bonavista, uns treballs lligats al desenvolupament del Pla Parcial 10, on s'hi ha de situar Tembrinque. Aquests dies s'estan repintant més de 100 passos de vianants als diversos barris de Ponent. L'Ajuntament de Tarragona ha iniciat un paquet de millores en seguretat viària en aquesta part de la ciutat. Les actuacions també contemplen el canvi d'asfalt als carrers Ebre, Gandesa i Camí Vell de la Canonja del barri de Torreforta. Amb aquestes actuacions, el consistori vol fer uns espais més amables pels vianants. Nosaltres volem una ciutat més feta de carrers que de carreteres i, per tant, cal enfortir tots els elements de seguretat viària que afecten els vianants dels barris. Les mesures també preveuen millores entre Camp Clar i Bonavista, unes actuacions previstes en el Pla Parcial 10 que ara s'està desenvolupant al costat de l'anella mediterrània. Es farà nou tot el camí de la Coma, amb la rotonda s'elevarà, tot el parc també es veurà canviat, però l'entrada doncs, tindrà dos carrils per sentit, i per tant millorarà molt l'accés i la sortida de Bonavista. I a més es farà un vial nou entre aquesta mateixa rotonda que acabo de citar del Camí de la Coma i el barri de Buenos Aires. A més, el consistori també ha pavimentat els aparcaments de les escoles Joan 23 i Bonavista i crearà una nova vorera entre el barri de Bonavista i el de Buenos Aires. Els treballs s'aniran desenvolupant durant els pròxims mesos. La inversió total és de més d'1.300.000 euros. I l'Ajuntament de Tarragona també estudia si municipalitza el contracte de la brossa i de la neteja, el més important que té el consistori. L'Ajuntament contractarà un enginyer durant 9 mesos perquè estudiï els diversos models de recollida de brossa i neteja. Amb l'estudi es vol extreure quins són els models més eficients, veure les millors tecnologies per dur a terme el servei i buscar un model econòmic més sostenible. A més, també ajudarà a desenvolupar els plecs tècnics si finalment aquest contracte torna a sortir concurs. Recordem que l'Ajuntament ha sancionat diverses vegades Fomento de Construcciones i Contratas, concessionària del servei de la recollida de la brossa i la neteja per l'incompliment d'aquest servei. A fi d'efecte de tenir la ciutat el més neta possible des del punt de vista de la neteja i a fi d'efecte de tenir una ciutat que faci la millor recollida selectiva possible des del punt de vista de la recollida. I també els hem d'explicar que el Port de Tarragona ha posat en marxa avui un nou sistema d'entregues d'agroalimentaris per agilitzar i ordenar el procés de càrrega i descàrrega de mercaderies. Es tracta d'un projecte pioner que consisteix en una aplicació mòbil on els compradors poden saber la disponibilitat de la mercaderia sol·licitada i també el dia i hora de recollida per part del transportista. Així s'estalvien les cues de camions al port perquè reduiran el temps d'estada a les terminals. També hi haurà menys visites a les oficines perquè el transportista podrà desplaçar-se directament al punt de càrrega. Igualment, a l'oficina del servei d'entregues també s'hi ha instal·lat una pantalla amb la informació actualitzada. El servei arrenca amb més de 1.000 agents inscrits, entre els quals es troben els terminalistes, els compradors i els transportistes. Doncs amb aquestes novetats al Port de Tarragona arribem al moment de la pausa. Tornant, escoltarem les primeres valoracions de Berni Álvarez respecte a la tornada de Ferran Torres. El CBT debutarà dissabte a la Lliga Le Plata a la pista del Villarrobledo. Ho farà amb el pivot encara sense el ritme físic idoni i també amb la important absència del capità David Fernández per lesió. En qualsevol cas, recuperar Ferran Torres permet afrontar amb optimisme l'última setmana de la pretemporada blava. Els esports d'aquí uns minuts. Fins ara. Dissabte comença la Lliga Le Plata i el CBT respira tranquil ara que ja disposa de l'efectiu imprescindible pel seu joc interior. La tornada de Ferran Torres és un salvavides per als de Berni Álvarez, amb baixes significatives pel partit a Villarrobledo. El jugador, però, encara no ha pogut incorporar-se als entrenaments. Recuperar Ferran Torres és el millor fitxatge de la pretemporada del CBT. Pocs van creure en la possibilitat de convèncer el pivot de 32 anys. Fins i tot l'entrenador va perdre l'esperança durant l'estiu. Ocuparà la vacant del també home alt, David Endalle, a l'espera de rebre el visat per aparèixer a Tarragona. Un tràmit que no se solucionarà abans del Villarrobledo CBT de dissabte.
arrenca l'Ale Plata. És molt difícil trobar un jugador com ell, que generi coses al poste baix, que sigui capaç de generar molta tensió al joc interior. Pensava realment que aquest any costaria molt i que no seríem capaços de convèncer-lo. I que veure'l aquí per mi és una alegria. Que pugui estar una setmana o tot l'any o tres anys més és una cosa que depèn d'ell, que espero que se li generi il·lusió, que se li generi ganes i que això li faci que estigui el màxim temps possible amb nosaltres. No? Ferran va signar de mitjana 12,5 punts i 9 rebots per partit la temporada anterior i va generar infinitat d'intangibles per als seus companys. Si fos un mal jugador, diríem d'ell que almenys suma el vestidor perquè és capità i gaudeix del respecte i l'admiració de la resta de companys. També de l'entrenador, que el cuidarà especialment a l'inici. El d'Hospitalet de l'Infant iniciarà la seva pretemporada particular, compatibilitzant-la amb les obligacions laborals. Ferran serà útil, però no pas decisiu, en la primera jornada. Ens ha de donar molt, però potser l'hem de dosificar molt més, sobretot al principi. Crec que ell també ho sap, jo sóc conscient d'això, així que intentarem treballar-ho entre tots de la millor manera possible perquè ni ell tingui una càrrega excessiva ni tampoc l'equip pues, no ho noti quan ell no hi sigui pista. No? L'absència de David Ndaye no és pas l'única perquè el base David Fernández és baixa segura per lesió per al partit a Villarrobledo i possiblement també per a les següents dues jornades. En hoquei sobre patins, el debut com a local del Vilaseca va suposar la segona derrota en dos partits, totes dues davant el Cerdanyola a la Lliga Nacional Catalana. L'ambient fred del pavelló amb grades absolutament buides no pot servir d'excusa perquè serà constant com a mínim durant el primer tram de la temporada. Ara bé, serà un hàndicap per als de Ricard Notario, acostumats a l'escalf de l'afició. Així, el Vilaseca ja perdia 0-2 en poc més de 15 minuts. Ara la competició descansarà fins al 16 d'octubre i quan l'equip jugarà un altre cop a casa contra el Piera. I en tenis, Javi Matas i Carolina Gómez van ser els guanyadors de la Red Cup celebrada a les instal·lacions del Club Tenis Tarragona. Matas va desfer-se d'Alejandro Campanera per 6-4 i 7-5. Per la seva banda, Carolina Gómez va endur-se el quadre femení gràcies al triomf davant la russa Maria Meskevich per un doble 6-2. La segona edició del Torneig Internacional de Promeses de l'especialitat va ser possible gràcies a l'exhaustiu control sanitari per evitar contagis de coronavirus. Fins i tot es va habilitar part de la grada amb distàncies de seguretat per seguir en directe la celebració d'un torneig que va comptar també amb la modalitat de dobles. Recte final ja d'aquest informatiu, un moment per repassar el més destacat. Els hem explicat que els sindicats de funcionaris sol·liciten al Ministeri de Treball poder treballar a les tardes per donar sortida a tots els expedients de regulació temporal d'ocupació que tenen damunt la taula a causa de la crisi del coronavirus. A les oficines hi ha acumulació de feina i els principals afectats pels ERTOs es queixen de les dificultats que tenen per ser atesos. Salou, La Pineda i Reus són els municipis que han patit més els efectes de la pandèmia en el sector de l'hostaleria, segons l'Associació Empresarial de Tarragona, una associació que aposta per organitzar jornades gastronòmiques per aquest hivern per dinamitzar un sector molt tocat. L'Ajuntament de Tarragona millora la seguretat dels vianants als barris de Ponent de la ciutat, repintant passos i canviant la pavimentació de diversos carrers. També es contempla la construcció del nou camí de la Coma que uneix els barris de Camp Clar i Bonavista. I també els hem explicat que Tarragona podria municipalitzar el contracte de la brossa i de la neteja. És el més important que té el consistori. L'actual contracte en Fomento de Construcciones y Contratas no està funcionant. De fet, el consistori l'ha sancionat en diverses ocasions. Ara s'estudia fer aquesta municipalització per millorar el servei. Doncs això és el més destacat d'aquest dimarts. Nosaltres ho deixem aquí. Poden continuar informats a través de les nostres xarxes socials i també a través del nostre web. Ens retrobem demà puntualment, com sempre. Adéu-siau.